I què passarà amb la Michelle quan sàpiga que has tornat? Ella és feliç ara. No ho sé, li hauré de preguntar. No vull que et trobis amb la Vicky. Per què m'acuses de les desgràcies de tothom? Perquè sempre ho fas, no ho pots evitar, ets insensible, sempre fas el mateix. Ja has acabat? No vull que t'acostis a la meva neta Vicky. Això ho haurà de decidir ella. Tinc feina, tanca la porta quan te'n vagis. Sento l'amor de l'Arthur. Llàstima que no ha sigut ell qui ha tornat d'entre els morts. No sabia que t'agradava parlar amb fantasmes. Però què et passa? T'he estat trucant tota la tarda i no m'has tornat la trucada. Crec que us deixaré soles. Teniu coses de què parlar. Has parlat amb la teva mare? Sí, ho he fet. I li has dit? Si el que et preocupa és que ella torni, no et preocupis, no té pas ganes de tornar. No té ganes de veure'l. Per fi algú amb 2 dits de front. No ets capaç d'entendre que és una bona oportunitat per conèixer el meu pare? No ho crec. Però quin és el teu problema? El meu problema és que el teu pare és un mentider i un trampós i acaba fent mal a tots els del seu voltant. Estàs equivocada, ell ha canviat. Sí, segur? Estàs equivocada, ell ha tornat perquè ens estima, som la seva família. En Dan Watts només s'estima ell mateix. Per què no em deixes en pau? No et necessito al meu costat, sisplau. Quina estampa més bonica, tota la teva família junta de nou.